Les notes són els sons que hem de tocar o cantar i que escrivim en una pauta. La música l'escrivim en un pentagrama, que és una pauta que té 5 línies i 4 espais. Abans d'escriure les notes, sempre hem de posar la clau de sol, que és el símbol més important del llenguatge musical. Sense ella no podem llegir les notes al pentagrama. El pentagrama té, com hem dit, 5 línies i 4 espais i tenim que comptar començant des de baix. De manera que, com veuràs a la imatge, el primer espai i la primera línia són els que estan baix de tot el pentagrama. Anem a comptar les línies. Primera, segona, tercera, quarta i cinquena. I ara comptem els espais. Primer espai, segon espai, tercer espai i quart espai. Les notes les podem escriure damunt d'una línia, com aquestes, o enmig de 2 línies. Aleshores direm que estan escrites en espai. Com aquesta nota, que està escrita damunt d'una línia i es diu nota en línia. Mentre que aquesta està enmig de 2 línies i es diu nota en espai. Resumim. El pentagrama té 5 línies i 4 espais i sempre hem de posar primer la clau de sol. Quan contem les línies i els espais, hem de començar per baix, és a dir, la primera sempre és la de més baix. Aquesta és una nota en línia i si està enmig de 2 línies es diu nota en espai.